Va, que el món es pot dividir en tres tipus de persones. Persones a qui l'art no els diu res, persones a qui l'art els hi genera certa curiositat i després hi ha aquelles persones a qui l'art els desperta autèntica passió. I d'entre aquest últim grup de persones n'hi ha una en concret que té autèntica devoció per l'art romànic català. De fet, li agrada tant que porta uns anys divulgant tot allò que té a veure amb l'art romànic català a través del perfil de Twitter, TikTok, Instagram i YouTube, @romàniccatalà, i ho fa plantejant-nos preguntes com aquestes. Sabíeu que els personatges del romànic tenen al cap els núvols? Sí, com alguns personatges d'animació. Sabíeu que al romànic català surten unes quantes sèries i pel·lícules? Coneixeu les mares del romànic? Joan Pau, ja estàs amb els vídeos aquests del romànic? Mama, ara no puc. Què passa? Ai, ara sí, comencem, evidentment, per ella, la Mare de Déu. Joan Pau Inarejos, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Tu ets periodista, locutor, guionista, apassionat de l'art, autor del perfil romànic català, i vas amb una samarreta, deixa-m'ho dir, que és una barreja, que barreja, podríem dir, l'essència, no?, del català, del que és ser bon català. Sí, i vull aclarir que no és una imatge feta amb intel·ligència artificial, ara que es porta tant, sinó que està dissenyada així. Pels oients que ens estiguin escoltant, doncs és un Son Goku, d'alguna manera, en estil romànic, Sí. Com una espècie de Crist en majestat, doncs que fa la benedicció. Molt bé. I m'agrada perquè simbolitza aquesta unió del romànic amb la sensibilitat moderna, que és una de les coses que reivindico. Si el Club Super 3 hagués estat a l'època romànica, no?, doncs haguessin tingut aquest Son Goku. Gràcies per la idea, perquè faré un fil o un vídeo de Super 3. Veus? Bé, a veure, Joan Pau, a més de tenir molt bon gust per la roba, tu ets periodista, en principi no ets historiador de l'art, ni res semblant. D'on et surt aquesta passió per l'art, i més concretament per l'art romànic? Sí, m'agrada aclarir això, per començar, que no soc historiador ni historiador de l'art, allò per cobrir-me les espatlles, i en fi, és una afició que em ve de tota la vida, per via familiar, sobretot a través de la meva mare, que li agrada moltíssim el romànic, i de moltíssimes excursions que fèiem quan érem petits. Som una família nombrosa i anàvem molt al Pirineu. Llavors hem vist... Us portaven a l'aire lliure, no? Sí, hem vist moltes pedres i al final alguna cosa se't queda, no? I bé, doncs, també vaig tenir una adolescència de dibuixar molt, i doncs, la cara del Crist de Taüll, l'anyell de Taüll, hi han coses d'aquestes, o els campanars, que les he dibuixat des que era petit. Cadascú té les seves rareses, no? D'aquí, doncs, també la passió que vaig anar agafant per la fotografia, on també anava capturant alguns d'aquests monuments romànics. I després va venir un tercer capítol amb la universitat, on, tot i que em vaig decantar pel periodisme, doncs tot el que era lliure lecció, que no sé si se'n diu així encara, doncs vaig optar per continguts d'art medieval, d'iconografia, de romànic català, i d'alguna manera doncs, m'anava fent passar el mono que tenia de tots aquests temes. I clar, tot això, i arriba un dia doncs, que tu decideixes fer-ne divulgació, perquè tot aquest pòsit, d'alguna manera, suposo que tenies ganes de comunicar-ho, i crees a les xarxes aquest perfil romànic català. Això era no fa gaire, em sembla. Poc més d'un any, l'agost de 2022, i va ser a través d'algú que em consta que coneixeu aquí, el David Martínez, un gran company i que porta el Compte d'Històries de Barcelona. Sí, i tant. Efectivament, doncs ell va ser una mica el meu far, i ho continua sent, perquè doncs això, tenia ganes d'ocupar un petit espai pel que feia la divulgació artística a llocs com Twitter, d'on era i continuo sent molt usuari, i on, com molts de vosaltres, estava bastant tip de la brega diària i que tot fos política i polarització. Sí, i gent criticant, no? Està molt bé que hi hagi una mica de saviesa en tot. Val a dir que costa per això, perquè no? Trobar algun tuit o algun fil realment amb contingut interessant, la sensació és que cada vegada costa més. Sí, però jo us recomano que aneu educant l'algoritme, és a dir, aneu fent m'agrades a coses que realment doncs, us fan bé a l'ànima, siguin culturals, siguin artístiques, cadascú les que doncs, se diguin més amb ell, perquè realment us aneu trobant amb una atmosfera cada cop més respirable, que és el que vaig intentar fer a poc, anar-me envoltant d'aquests perfils que m'inspiraven, fins que finalment vaig decidir ser un d'ells. Per tant, tu ets de l'opinió, evidentment, que el romànic català té prou suc per parlar-ne moltíssim, de fet, perquè tu n'has fet, des del 2022 en fas divulgació per molts canals i tens molts seguidors, és a dir, que aquí hi ha molta gent també que li interessa. Sí, és el comentari típic d'escolta'm, aquest tema no t'acabarà, vull dir, no hi ha tantes coses. Això només hi ha 8 a ull, no? Sí, doncs hi ha molt més del que sembla, hi ha molta fabricació pròpia del romànic a Catalunya, en arquitectura, en pintura, per molts motius històrics que no vindrien al cas o que ens allargaríem molt, va coincidir amb l'època d'expansió dels comtats catalans,
i no hem tingut un renaixement i un barroc prou fort com per tapar o reconstruir molts d'aquests monuments o d'aquestes pintures. Per tant, tenim un dels millors repertoris, especialment de pintura, a llocs com el Museu Nacional d'Art de Catalunya, i com que intento anar una mica més enllà de la divulgació, doncs els films i els vídeos intento anar fent relectures molt sovint dels mateixos temes, com allò que diuen dels escriptors que van escrivint el mateix llibre sempre. Realment no és tant intentar ser original amb el tema, perquè efectivament són limitats, però sí anar-li donant una visió i donar-li la volta, per exemple, amb temes d'actualitat o amb comparacions que et vinguin al cap en aquell moment. De fet, és curiós, perquè abans deies, no?, que quan éreu petits us portaven a les muntanyes i encara passa avui, no?, que viatges al Pirineu, a un poble allò perdut, i et trobes amb una església romànica allò petita, que és una meravella, i que a vegades, bueno, en molts casos està catalogada, però potser no n'havia sentit a parlar mai, i és com trobar un tresor, no? Totalment. Jo crec que molta gent té aquesta experiència màgica, entre cometes, no?, del típic cap de setmana o pont o vacances o infantesa en què ha vist doncs, aquella ermita romànica. I es deu a això, no?, doncs que realment el romànic cobria tot el nostre país, però en molts casos doncs, va evolucionar cap al gòtic, en les catedrals de Girona i de Barcelona, per posar dos exemples. Però en aquest lloc, per exemple, al Pirineu, en àmbits més rurals, és on s'ha pogut conservar més l'essència d'aquest romànic, on no hi va haver tanta reconstrucció i on, sobretot, hi va haver una gran campanya de rescat de les pintures murals, com les famosíssimes de la Vall d'Avui. Actualment, deixa'm-ho dir, tens 13.000 seguidors a Twitter, 1.000 a TikTok i 800 a Instagram, a punt de ja... Mira, esperem que amb aquesta entrevista arribis als 1.000. Home, sí. Jo confio que sí, que l'Estel m'ajudi. Que et guiï els teus futurs seguidors. Això són molta gent, molts seguidors, si es té en compte que no portes ni 2 anys treballant en el perfil. Què diries que tenen els teus vídeos que te n'enganxen? Perquè abans al principi ho sentíem, que tu també hi barreges aquí l'humor, no?, amb aquesta divulgació. Com has trobat la fórmula? Doncs sí, pel que deies, per mi són molts, especialment la comunitat que tinc a Twitter, el que ara es coneix com X, tenint en compte doncs, que no tinc cap institució al darrere ni cap mitjà de comunicació, malgrat que sóc periodista i en faig bandera. I quines crec que són les claus dels vídeos? Doncs jo crec que hi ha aquesta part divulgativa, quan tu passes per xarxes socials una estona i tens la sensació que has après, encara que no sigui veritat o hagis après una miqueta, doncs te'n vas a dormir més tranquil, no?, i t'agrada més. Hi ha aquesta part d'aprenentatge, hi ha una part d'humor que a mi m'agrada cultivar, els tocs d'humor, i faig molts memes, sense que sigui un compte d'humor explícit, perquè ja n'hi ha moltíssims, i hi ha còmics que ho fan perfectament, i no es tracta d'embafar amb això. I en tercer lloc, doncs, el format audiovisual, no? Aquest estiu passat vaig començar a fer vídeos i és una mica on es fusionen tots aquests gèneres, d'alguna manera. Deixa'm dir també que el teu perfil ja ha estat reconegut amb els Premis Sapiens 2023 amb una menció especial en la categoria de millor iniciativa de divulgació històrica en l'àmbit dels països catalans. Déu-n'hi-do. No sé si això et va sorprendre i no sé com vas rebre la trucada, perquè devia ser un moment emocionant. Va ser la bomba, la veritat. Seria molt romàntic que jo digués que em van trucar. Va ser un correu electrònic, que no té tanta gràcia, però vaja. Quan me'l va enviar... No va ser una carta segellada. Hauria estat bé, o un colom de l'Esperit Sant que me l'enviés. Preciós. Però, en fi, em va enviar un correu electrònic la Clàudia Pujol, la directora de la revista Sapiens, on per la meva sorpresa immensa em van dir que em concedien una menció especial en la categoria de divulgació cultural als països catalans. En fi, jo aclaparadíssim, perquè, com t'he dit abans, no sóc historiador de l'art, no m'he presentat a cap mena de premis, i haver pogut rebre aquest reconeixement i el dia de la gala doncs, coincidir amb historiadors consagradíssims com el Josep Maria Soler i Sabater o la Dolors Bramont, que se'm van adreçar per dir-me doncs, que els agradava el que feia i que endavant, ostres, això et dona un xute de vitamines impressionant. Clar, no? Que els referents i gent que són pous de saviesa doncs, et dirigeixin a tu deu ser un honor, però això també vol dir que fas molt bé la teva feina, sens dubte. En el tall d'àudio que hem posat al principi sentíem que la teva mare et deia allò de ja tornes a fer el vídeo. Els vídeos de l'art romànic, no sé com porten a casa això d'aquesta nova faceta teva professional, si els agrada o si ja comencen a estar avorrits amb els pantocràtors, les esglésies romàniques, com ho porten? Aviam, afortunadament per un projecte com el meu visc sol des de fa uns anys. Això ajuda, i no molesto a ningú. Per tant, tot això que faig d'edició, de muntatge, d'investigació, acostumo a no molestar ningú. Jo crec que la meva mare està encantada perquè és la font de tot això, i els que potser no ho estan tant són els meus amics quan els hi toca
acompanyar-me en cotxe a determinats llocs a veure romànic, perquè com no tinc carnet de conduir, doncs em toca enganyar gent sempre en I aquest et passa una mica allò de que tothom quan puja al Pirineu ostres, Joan Pau, no em podries dir allò un consell per anar a visitar això o l'altre? Et passa? Que comences a tenir una mica el complexe de guia turística? Totalment. I també vull aclarir que no ho soc i que hi ha moltes coses que no sé. Catalunya, sisplau. Perquè em pregunten coses molt estranyes. Estem restaurant una torre, hem vist uns forats, què creus que poden... No ho sé. Vull dir, no ho sé. Jo sé algunes coses que m'apassionen i sí que quan me les diuen doncs intento investigar-les, que quedi clar, però vaja. Sí que et fan una mica... Et converteixen en referent de la cosa, inevitablement. Potser hauries de ja crear-te el teu propi, no? un llibret i donar algun exemplar a qui t'ho pregunti. Així potser també podries guanyar alguns quartos. Per cert, que ara tot just has començat una col·laboració amb el MNAC. De fet, avui per això també t'hem volgut convidar al Museu Nacional d'Art de Catalunya en la celebració de l'any Taüll, on hi expliques tot tipus d'històries i curiositats. No sé si ens en pots avançar alguna cosa. Oh, i tant. Això ve perquè se celebren els 900 anys de la consagració de les esglésies de Sant Climent i Santa Maria de Taüll. Són les més famoses, aquells famosos campanars esvelts de la Vall d'Avui. I, doncs, per exemple, en aquestes col·laboracions que estem fent amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya parlem, per exemple, de la influència que va tenir el romànic en Picasso, que és relativament desconeguda. Ell, doncs, a part de la seva època blava, que es considera que està influïda pel romànic, l'any 1934, que és justament l'any en què s'inaugura el museu en la seva seu actual, el Palau Nacional a Montjuïc, consta que va visitar el museu, que va parlar del romànic com una guia i un referent pels artistes moderns. I, de fet, si us passegeu per algunes de les seves obres, com una teula que va pintar als anys 60, és pràcticament un calc avantguardista, una versió de la cara del Crist de Taüll. I podríem també passar per moltes altres obres. I, en fi, en aquestes càpsules del museu veureu que se'n parla de moltes coses. En la que ha sortit avui es parla dels components químics, de com s'aplicaven els pigments, i per coses que m'han xivat així, doncs, no sé, anècdotes de coses que ha vist el Crist de Taüll en aquelles sales, com gent que s'ha posat a resar quan ha vist aquelles pintures, que això, doncs, podria semblar normal, però, clar, el següent que m'han dit és també hi ha gent que s'ha despullat. Això ja em sembla entre una acció artística i, no sé, hi ha unes fílies que, no sé, si entrar-hi, la veritat. Bé, et dona material per fer vídeos, això totalment, sí, no? Això sí, moltíssimes idees inspiradores. Clar, com d'important és aquest Crist en majestat de Taüll per l'art català, no? Tu que n'has vist tant, perquè a quina altra obra de fama mundial la compararies perquè, diguéssim, perquè ho entenguéssim? Aviam, el Crist de Taüll, mal anomenat Pantocràtor, la Maiestas Domini, el Crist en majestat, és una de les representacions de la divinitat més importants del món, jo diria. És icònica, no? Tots el tenim al cap, no?, d'alguna manera. Per mi seria comparable perfectament, no sé, al déu de Miquel Àngel de la Capella Sixtina, no?, per la seva magnificència. Creus que no l'hem sabut vendre tan bé, potser, el romànic català? Gens bé. Segurament hi té a veure doncs, la polèmica de com van arribar aquestes pintures, com van ser traslladades del Pirineu cap a Barcelona i tota, en fi, les sensibilitats que hi han absolutament respectables entre que la gent que hi veu un component d'espoli i qui hi veu doncs, la necessitat de que fossin rescatades en una època en què hi havia una gran febre de comprar aquestes obres, sobretot que anaven cap a l'estranger. Però més enllà d'això, sens dubte que Barcelona hauria d'apropiar-se d'aquesta figura, per exemple, del Crist de Taüll com la seva Gioconda. Clar. Igual que fa París, no?, que tampoc és francesa, no? Sempre estem acomplexats els catalans. Doncs no? És la nostra icona, pictòrica, sens dubte. Com a mínim ho és de Barcelona, sense cap mena de dubte. Clar, moltíssima gent coneix el Crist de Taüll com el Pantocràtor, però tu ja abans li hauríem de dir d'una altra manera. Sí, ho has apuntat, Sí, és un petit malentès terminològic que, en fi, tampoc el solucionarem i personalment crec que tampoc passa res, perquè tots n'hem dit Pantocràtor, perquè tradicionalment es considera que ve de la tradició oriental, de l'art bizantí, on sí que es coneix com a Pantocràtor la representació de Crist de mig cos, com a senyor de tot l'univers, i en canvi el Crist de Taüll n'hauríem de dir la Maiestas Domini, és el Crist en majestat i és el Crist de l'Apocalipsi, de la segona vinguda. És un petit detall iconogràfic que tampoc és tan gran. No, realment són dues figures molt properes. Si el volem començar a exportar potser la marca ara internacionalment, jo crec que Maiestas Domini vesteix més, no? Maiestas Domini, té un punt de... Sí, com de videojoc, fins i tot, Sona a fantasy. Clar, se'n poden fer moltes versions, la 1, la 2, jo crec que dona joc. Sí, per moltes seqüeles. Seguim parlant d'aquest Crist de l'església de Sant Climent de Taüll, que ja el van moure una vegada, de fet, de Taüll al MNAC, i tu dius que ara el vols moure una altra vegada, però al carrer i en color vermell i verd. A veure. Sí, és molt estrany això, Aviam, aquest Crist s'ha mogut tant que, no sé, necessitaria biodramina, perquè es va moure l'any 1920, el van arrencar amb la famosa tècnica de l'estrapo, que va inspirar aquella novel·la del Martí Gironell,
I, en fi, va passar per molts llocs al llarg del segle XX, fins a arribar al Museu Nacional d'Art de Catalunya. En fi, això ve perquè fa molt poc el meu amic David Martínez, el meu company a Històries de Barcelona, va proposar, arran d'aquell semàfor famós de Mortadelo i Filemó, que es va instal·lar a Barcelona, doncs de fer un semàfor dedicat al Covid. Molt bé. Cosa que, en fi, va concitar fílies i fòbies, com ja sabem, perquè a Twitter la gent, aquests temes... genera debat. Genera debat. Doncs dic, calla, escolta'm, si un semàfor del romànic... És que això està molt bé. Perquè tenim el Crist de Taüll, amb aquella mà fantàstica que està beneint, doncs endavant, endarrere, t'atures o segueixes? Dic, ostres, això, tenint en compte que no hi ha parada de metro al Manac, per exemple, no sé, doncs m'ho poses allà a la cantonada del carrer Ferrer i Guàrdia i queda estupendo, un semàfor del Crist de Taüll. I això com ho tenim, el projecte? No m'han dit res, però escolta'm, estic disposat a parlar-ne. I no news, good news o què? Tu què n'opines? Estic disposat a parlar-ne, sobretot si hi ha una retribució. Clar, i això aquí ho has passat, aquest missatge, de moment? Ens l'has compartit a nosaltres o n'has fet difusió? Això ho sap la meva comunitat, això queda superbé dir-ho, i em vaig parlar perquè els hi va fer gràcia a Catalunya Ràdio, el programa del Manel Elias, van recollir tot d'idees per fer semàfors estranys, i com a mínim allà ho vaig explicar. Ah, molt bé. Ara, si tindrà continuïtat o no, ha quedat com un missatge a l'ampolla, de moment. Bueno. El semàfor romànic. Doncs que el semàfor faci la seva màgia i a veure com acaba. Interessant. Jo, si em fan votar, votaré a favor. Sí, tinc el teu vot, eh? Sí. Vinga. Sí. Mira, a Històries de Barcelona, pobret amb el Covid, doncs no puc votar a tothom. Tu has arribat l'últim, doncs mira, et votaré tu. El Covid també ens agrada molt, però s'ha de triar. Cor dividit. Però et votaré tu. Va, és veritat això, avui també preparant l'entrevista pensàvem, el Crist de Taüll sempre fa cara d'estar enfadat. Potser posant amb la llum de color verd hauríem de posar-la somrient una mica. Tu què et sembla això? A què es deu aquesta cara tan seriosa? No hi ha cap personatge del romànic que no estigui enfadat, en aquest sentit. O bé, per ser més precisos, no existeix la representació de les emocions com a tal. És un art molt hieràtic, molt sever, i la majoria de les cares que veureu són molt rígides i predomina molt la claredat del dibuix i del color i de la pintura. Això és el que es busca, no tant l'expressió emocional, que és una cosa que té un valor molt més secundari. I dit això, sí que és veritat que té un extra al Crist de Taüll, home, que fa una mica de iuio quan el veus, és veritat que imposa, perquè amb aquelles celles de tro que té i aquella mirada penetrant, si t'hi poses al davant, home, poc o molt t'intimida. Per això que mira, és que em reitero, amb la idea del semàfor, li faràs cas, no? Clar. Realment imposa la figura. A un urbano no li fas cas, però escolta'm, a uns ulls de Déu que t'estan mirant escrutadorament... Oh, i tant, clar, a un Maiestas Domini t'has de quadrar. Bé, parlem d'altres continguts, Joan Pau, de l'art romànic català, perquè tens desenes de vídeos molt interessants. Per exemple, tens memes on trobes semblances entre el romànic i Disney, o entre el romànic i actors de Hollywood, o fins i tot entre el romànic i polítics. A veure... Ja rius. Sí. A veure, això com s'explica? Bueno, això s'explica perquè les comparacions i les correspondències a les xarxes socials ja sabeu que funcionen molt, no? Doncs què passaria si això fos tal? I, per exemple, en el cas de Disney, és un món molt mitològic i de molt component animal, de molt simbolisme animal. Doncs em va donar per fer una sèrie de correspondències, no sé, per posar un exemple, l'abraçada de les germanes de Frozen amb les escenes de la visitació, que és la Verge Maria i la seva cosina Elisabet, que n'hi ha moltes, a més, en el romànic català, i són precioses, aquesta abraçada de sororitat femenina. En el cas de Hollywood, doncs, també et poses a buscar, i jo és que em diverteixo ja pensant només aquestes trastades. A tot això tu tens molt sentit de l'humor. Intento que traspui una mica, sí, perquè si no, certament pot resultar un tema una mica abstracte. Malgrat que per mi no ho és. Tu fas allò de contrastar, és a dir, tu tens una idea que tu et pot semblar brillant, abans d'executar-la tu contrastes una mica, fas una mica de sondeig entre la teva comunitat, per dir-ho així, entre els teus amics, ho consultes a casa o... De si ho hauria de fer o... Exacte, sí. No, què n'opineu? No contrasto res. Aviam, contrasto, evidentment, quan faig divulgació més de contingut, evidentment que em documento. Però les idees aquestes de comparar... Sí. En absolut, no. Això mai s'ha de consultar. Perd tota la gràcia. Tires pel carrer del mig i ja està. És que s'ha d'arriscar. A la vida s'han de prendre riscos. Només faig cas del semàfor de Nostre Senyor. Escolta, també dius que el romànic va predir les xarxes socials, els Simpson, els Pokémon o la família Addams. Tot està en el romànic. Potser recordareu tots aquests tuits, no?, de que els Simpson van predir no sé què. No, és mentida, és el romànic el que va predir. O sigui, els Simpsons es copien del romànic català. Totalment, i entrant a @romànic català podreu veure que és així, que els Simpson es copien del romànic català, que la família Addams es copia del romànic català, que les figures del Pokémon, tot està codificat en el nostre romànic. Decodifica'ns alguna cosa, perquè a mi això em té impactada. A veure, què vol dir això que van predir les xarxes socials?
Què vol dir que el romànic català va predir les xarxes socials? Home, doncs Com? tenim, per exemple, escenes del Paradís, d'Adam i Eva, que clarament Parlant per WhatsApp. són un logo perfecte pel Tinder, sense anar més lluny, no? Tenim, doncs, no sé, reis que s'entreguen tresors i monedes, que aquí tens un LinkedIn com una casa, no? Doncs coses d'aquestes em van servint per fer tots aquests memes i perquè la meva ment no estigui quieta en cap moment del dia. Clar, és interessantíssim l'univers que tu veus al darrere, no?, del que altres potser només veurien una pedra, i això també és meravellós. És un do, pràcticament. Sí, és una mica com les cares de Belmez, que hi ha gent que veu coses estranyes en els núvols i en les parets. Sí, potser sóc un d'ells, ho reconec. Per cert, també dius que del romànic català surt en diverses sèries o pel·lícules. Això és molt interessant i molt poc conegut. Hi ha pel·lícules clàssiques, per exemple, Campanades a mitjanit, d'Orson Welles, que està en una pel·lícula magnífica en blanc i negre, shakespeariana, que està rodada a Sant Vicenç de Cardona. Però tenim molts altres exemples que també arribarien fins a les sèries, no? Doncs tenim Joc de Trons, sí, que és aquell famós rodatge a Girona, també hi ha localitzacions del romànic, com Sant Pere de Galligants, i després tenim un munt de sèries també i produccions de TV3, com Armacenda, etc. I una que va ser doncs, bastant sorpresiva per mi, que és la pel·lícula del Cid Campeador, que potser gent més gran que jo recordarà d'haver-la vist al cinema, amb el Charlton Heston i la Sofia Loren. Doncs allà vaig veure que el disseny de producció en molt bona part estava inspirat en el romànic català, amb una sèrie de pintures del Museu Nacional d'Art de Catalunya, etc. Ostres, això va ser bastant sorprenent, la veritat. Veus? És que ens ho hem de creure més. Veus? A més, una figura tan espanyola com el Cid Campeador. Doncs no? mira. Oita. Què té el romànic català que no tingui el romànic d'algun altre racó del món? Què el fa tan especial? Aviam, el romànic a Catalunya jo crec que té dos grans atractius. Primer, que com som una zona de pas entre la península ibèrica i l'Europa més continental, doncs va fer que fóssim dels primers llocs on arribés l'arquitectura romànica. Per tant, Catalunya és dels llocs més interessants per estudiar el que s'anomena el primer romànic, que també hi ha gent que li diu el romànic llombard, que ho reconeixereu perquè són aquests edificis molt austers, amb arcs cecs, amb molt poca escultura o gens, amb aquestes torres quadrades i bastant esveltes. Això per una banda. I per l'altra, que sobretot és el que jo estudio i més em dedico a divulgar, és la pintura, que és extraordinària perquè va influir, per una banda, la tradició de les miniatures hispàniques, els beatos, que són aquests llibres amb colors tan llampants, tan expressius, i per l'altra banda, la línia del dibuix bizantí, la línia del dibuix oriental. Doncs tots aquests factors i altres junts, sumats a que al llarg del segle XIX el catalanisme va convertir el romànic en un símbol nacional i van prendre una campanya per rescatar-lo i per fer el gran museu que és avui el Museu Nacional d'Art de Catalunya, fa que tinguem, com et deia abans, el repertori de pintura romànica més important del món. De fet, la iconografia és molt important en l'art romànic perquè, de fet, la gent de l'època no sabia llegir, no? Hi ha molta iconografia, molt poca escriptura. No sé quina és la iconografia més important, segons el teu parer, i la que hem de saber, diguéssim, els bàsics, si el volem entendre. Aviam, coses que segur que us vindran al cap. Els Cristos, no? Això que en diem malament, els pantocràtors. Sí. És el Crist apocalíptic, aquesta majestat de Crist, que sovint està envoltat del tetramorf. Són aquestes quatre figures animals que representen els quatre evangelistes. Això possiblement és el que més veieu en la iconografia romànica. Juntament amb l'apostolat, els apòstols que acostumen a estar als peus de Crist, o als laterals, en el cas dels frontals d'altar. Tenim la verge, que en el cas del romànic català n'hi ha moltes que sostenen el calze, que hi ha molta llegenda sobre si això, per exemple, està entroncat amb el Sant Grial. Tenim les majestats de la Mare de Déu, així com tenim el Crist en majestat, tenim la Majestas Mariae, que és, per exemple, la de Santa Maria de Taüll, que és absolutament preciosa. Potser no és tan coneguda, no? No tan coneguda. És aquesta imatge de la Mare de Déu com a tron del nen, tan hieràtica, que sembla que sigui una figura secundària, però realment és com un arbre que està sostenint el nen. Tenim les Mares de Déu escultòriques i hi ha un segon terme, tot i que pugui sorprendre, doncs els cicles de redempció, tot el que té a veure amb el Gènesi, els cicles d'infantesa de Jesús o els sants, que no són tan importants en el romànic com ho seran cada cop més en el gòtic, el Renaixement, el barroc. Quina feinada, Els sants costa més de trobar-los. Són les figures de l'Apocalipsi, sobretot, curiosament, i no tant dels evangelis, i justament, per exemple, no trobareu massa crucifixions en el romànic, això pot sorprendre. Les poques que trobeu són d'un Crist majestàtic i gloriós, vestit, amb els ulls oberts. És un art que no vol representar el sofriment, perquè encara no les té totes. És una època que l'Església encara no està prou assentada, ni davant de l'islam, a la península ibèrica, ni davant de les heretgies, i per tant totes les imatges han de ser molt propagandístiques, no? Han de ser molt glorificadores. Escolta, tu has plantejat mai ser professor? Perquè a mi m'hagués agradat tenir un professor d'història com tu,
Mira, Això t'haurem dit potser alguna vegada. Em fa molta il·lusió. Em posa vermell i em fa il·lusió perquè m'ho diuen i, no sé, jo també recordo amb molt carinyo els grans professors que he tingut. Vas tenir-ne algun que et marqués, també, en aquest sentit? Sens dubte. He tingut professors d'història, de literatura i d'art que m'han agradat moltíssim i trobo que la paraula, i jo em reivindico com a home de ràdio, continua sent l'eina més interessant per comunicar les coses que ens apassionen i el llegat de coneixements que tenim, no? Hi ha moltíssimes coses per conèixer de l'art romànic, però clar, sí que és veritat que sempre que parlem d'art romànic, no, ens dona la sensació que ens referim a fora de Barcelona. Tu parlaves de Sorpe, parlàvem també de Taüll, no? Però n'hi ha a Barcelona? Sí, hi ha romànic a Barcelona. Hi haurà gent que li pugui sorprendre, però tot i que, en fi, predomina molt més el modernisme, és molt famós, no? Té tots els flaixos i el turisme, o el gòtic, també hi ha el neogòtic, però sí que hi ha edificis doncs, que han quedat alguns vestigis romànics. El més maco, sens dubte, i que hi heu d'anar si no el coneixeu, és el monestir de Sant Pau del Camp, que es troba al Raval, amb un claustre que té uns arcs d'inspiració islàmica, però també tenim, doncs, no sé, la capella de Santa Llúcia, de Sant Llàtzer, o la capella d'en Marcús, petites esglésies, la majoria, tret de Sant Pau del Camp, que es poden anar descobrint al llarg de la ciutat. Després també és interessant que el poble espanyol, que és aquell lloc una mica kitsch, que la majoria hem anat quan érem petits... Queda aquí molt a propet. Sí, queda aquí molt a propet. Jo el vaig visitar fa poc. Doncs té diverses reconstruccions d'estils arquitectònics de la península Ibèrica. Entre ells hi ha un monestir romànic recreat, fantasiosament, a base d'elements diferents d'esglésies romàniques catalanes. Per tant, és com una ficció, com un decorat de cinema, que també és interessant de visitar, la veritat. I a l'Hospitalet de Llobregat, també molt poc conegut, a Santa Eulàlia, doncs es va fer un absis, es va pintar un absis amb grafitis, és a dir, amb aerosols, també absolutament imitant l'estil, en aquest cas, de Santa Maria de Taüll i Santa Maria d'Avià. És un encàrrec que es va fer fa poquets anys, uns 10 anys aproximadament, i podeu tenir la sorpresa de dir, ostres, això és romànic o no? Perquè em sembla que és massa nou, això. Doncs aneu-hi, que és molt interessant, la veritat. Mira, per tant... A l'Hospitalet, que ara vindrà la Rosalia, doncs que ho vingui a veure, també. Ah, escolta, que no sigui ara que fa famosa, la Rosalia faci famosa l'art romànic. Home, i a les dives pop els encanta la iconografia religiosa, a la Madonna, i la Rosalia mateix, els agrada aparèixer com a verges, com a santes, amb aquelles corones, doncs jo li recomano a la Rosalia que es miri el repertori romànic. Parlem de la Moreneta. Ai, quin tema. Ara que parlam de... És o no és la Mare de Déu romànica més important? Això pot trepitjar ulls de poll, però jo dic que no. I aclareixo tot seguit que devocionalment sí que és la més interessant, sens dubte. Vaja, és la més important. Però artísticament jo m'atreviria a dir que ho és la de Solsona, la Mare de Déu del Claustre. Per diferents motius, és una imatge de pedra, no és de fusta, té una gran qualitat del modelat, és una imatge preciosa, on la Mare de Déu apareix com una reina medieval amb trenes, unes trenes magnífiques, i a més, és un d'aquells poquets casos en què coneixem l'artista. En aquest cas, Gilabert de Tolosa, que és un artista que palesa les molts grans relacions que hi havia entre Catalunya i Occitània al llarg de tota aquesta època i de l'edat mitjana en general. Ai, Joan Pau, et preguntaria 1000 coses més sobre l'art romànic català, però no hi ha temps, ens queda un parell de minuts. Em centraré una mica amb el Nadal, perquè ho tenim a tocar. Perquè com és que ara la Mare de Déu dels naixements romànics està ajaguda en lloc de genollada? Sí, això és curiós. He vist que a l'entrada de Ràdio Estel teniu un pessebre magnífic. T'ha agradat? M'ha agradat molt. Sí? I si us fixeu, doncs com en la majoria de pessebres, la Mare de Déu està agenollada, no? Està agenollada davant del nen. Si us fixeu en el romànic, en les nativitats, la Mare de Déu està ajaguda, estirada. Dius, ostres, que estrany. No, estrany no. Com està una dona quan acaba de parir? Pobra, com pot. Com pot. La majoria de les vegades feta pols. Això va dedicat a les meves germanes. I a la meva mare i a totes les mares del món. En fi, doncs el romànic en això, fixa't, sense que serveixi de precedent, és una mica més naturalista perquè representa una dona que acaba de parir. Va ser ja més tard, al segle XII i al segle XIII, on per influència de Sant Francesc d'Assís, ara que es compleixen també, em sembla que són 800 anys dels primers pessebres vivents que va crear aquest sant, o Santa Brígida de Suècia amb les seves visions, van començar a imaginar aquesta postura de la Mare de Déu agenollada davant del nen perquè quedava com més místic, quedava menys carnal. És a dir, de l'altra manera, es notava massa que l'havia parit i que era una cosa física, ja sabem que això entrem en els escrúpols religiosos, i doncs això va fer que passessin de la Mare de Déu ajaguda, estirada, a la pobra, amb aquells dolors de part, en el romànic, a la Mare de Déu agenollada a partir del gòtic. Podeu veure la comparació sense anar més lluny, aquí mateix al Mànec, a Barcelona, a Catalunya. Doncs mira, nosaltres tenim el nostre propi Mànec, que és aquest pessebre, aquí que custodia l'Ester. Escolta, Joan Pau, ha estat un plaer. Igualment.
I hem conegut una mica més aquest art romànic que tenim repartit per tot el territori català, també aquí a Barcelona. Mira, totes coses que hem après avui. Periodista, locutor, guionista a la xarxa, apassionat de l'art i autor d'aquest perfil romànic català. Seguiu-lo, perquè això és una meravella. Pau, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon Nadal. Fins la propera. Adéu. Radio Estel.